La troballa més destacada d'aquesta restauració té a veure amb el color, o millor dit, amb els colors. Diferents equips de recerca han analitzat durant mesos mostres dels diferents materials per esbrinar quina era la tonalitat exacta de cada element. Un viatge al passat a través de diferents capes de pintura que ens han regalat conclusions sorprenents. El color original de les reixes i balcons de ferro forjat no és negre, com vèiem fins avui, és blanc. I les parets d'estuc de la façana i el pati no són groguenques, sinó gris fosc. És el món al revés. Allò que era clar és fosc, i viceversa, com el negatiu d'una fotografia. Però les sorpreses no acaben aquí. També el color de la fusta de les finestres és molt diferent. Originalment era verd, no blanc. Però per què? Quin sentit té? En realitat té tot el sentit. El verd de la fusta és igual que el de les finestres de la façana principal i la forja és blanca, com les reixes de l'interior de l'edifici, o com els balcons que ens recorden màscares. I, de fet, el gris que hem descobert en les parets té a veure amb noves troballes que hem fet a l'interior. Tots aquests descobriments ens relacionen de formes, colors i materials amb la resta de la Casa Batlló. I l'harmonia és total. A mesura que restaurem, aquesta harmonia creix amb el temps. És un viatge constant a l'essència de Gaudí.